Hola, buenas. Estem en una nova edició de les Barcelles de Paco Agulló, així en la sala expositiva de Mutualidad de Levante, de Mutua Levante. I bueno, jo esta volta li vaig demanar a Jordi Tomàs, al meu, pues, bueno, la persona que està tan vinculada a esta secció, dir-li, bueno, això és una petició especial meua i jo vull que vinga així a visitar esta sala expositiva una persona a la que realment li tinc molt apreci, tio, que realment és molt especial, que és Tomàs Jofresa, que el tinc així. Tomàs, què passa? Com estàs? Moltíssimes gràcies, tio, de vindre. Bueno, estic molt content, Jo, bueno, entrevistat a tu, pues, bueno, és al·lucinant. Porta ja un temps que es coneixem i l'al·lucinament només se'n va, perquè, bueno, vamos... Els teus elogis no valen molt perquè, escolta, sempre em poses pels núvols i no sé si n'hi ha per tant, Però és que és veritat, tio, és que t'ha vist... Ara mira el que tenim darrere, que això hem d'explicar-ho un poquet al tram final i això no es logra de qualsevol forma i, bueno, tu ho has aconseguit. A veure, però jo el que vull saber és actualment, ara, en aquest període, aquest final d'any 2013, què és de Tomàs, tio? Que el tinc així no un poc i ho haurà explicat amb Tomàs. Bueno, aquí al COI, com sabeu, jo vaig estar relacionat i molt ficat amb l'esport base. Vaig estar un temps com a director esportiu a l'Alcoi Bàsquet. Vaig estar també un temps aportant la coordinació de l'escola de bàsquet de l'Ajuntament, però sobretot el que he fet aquí al COI ha sigut durant 5 anys, quasi 6 anys, portar les activitats extraescolars de bàsquet i multisport en el Col·legi Públic Horta Major. Ah, molt bé. Bueno, sabeu que és una escola que des que vaig arribar aquí al COI van comptar amb mi. Jo és un dels centres educatius que sempre portaré al cor perquè i crec que hem fet una feina molt bonica, amb una relació excel·lent ja no només amb els pares, sinó per suposat amb els alumnes, amb els nens que he tingut al llarg d'aquests 6 anys. I bueno, aquest any va acabar una etapa i ara mateix estic involucrat, a part de totes les meves activitats, per exemple com a delegat d'Eurolliga, col·laboro pues, en algun moment de l'any amb l'Associació de Jugadors de Bàsquet Professionals, donant conferències a empreses. Bueno, a part d'això, ara mateix estic vinculat a una empresa, una consultora estratègica, un bufet d'advocats, i jo porto la divisió, l'àrea d'esport, en la que captem empreses esportives, entitats esportives. Per exemple, sense anar més lluny, el client que tenim ara és l'Ucentum Alacant, i els hi portem la part jurídica, fiscal, búsqueda de patrocini, i una miqueta la meva labor és aquesta, la part esportiva. Vale. De moment, ara mateix, el Tomàs Jofresa el que està fent és això. Però bueno, tu segueixes així, segueixes vivint en la teua dona, esteu vivint, així... Vivint aquí a la terra del Comtat, a la plana... El terme de Cocentaina. Molt bé, perfecte. I com sempre, doncs, molt content d'aquests 6 anys que ja porto vivint aquí a... Són 6 ja. Són 6 anys, són 6 anys. París l'altre dia, que vas vindre, ja portes 6 anys. I bueno, molt content. Molt bé, perfecte. Explica'ns un poquet, perquè ho has dit un poc per damunt, però bueno, quan arribes així al COI, un poquet per a través, o a la comarca, al comtat, a través de la teua dona, quina és un poquet la primera impressió que tens d'esta ciutat i quina és la impressió que tens ara, 6 anys després? Bueno, com molts sabeu, jo vinc aquí a viure al COI perquè la meva dona és alcoiana. No entrava dins els nostres plans venir a viure aquí al COI o Cocentaina o aquí a la zona. Sí, el que és el comtat. Però bueno, per diferents causes familiars venim a viure aquí i el primer centre educatiu que compta amb mi i amb la meva dona és l'Horta Major, però també producte de conseqüència de que sempre he tingut molt de carinyo per el que és la formació de l'esport base. Jo provinc, tinc una educació esportiva molt vinculada a les escoles Pies a Barcelona i al Joventut de Badalona, la penya, que són dues entitats eminentment de formació educativa o esportiva de l'esport base, vaja. Aleshores, doncs, bueno, quan vaig començar a treballar amb l'Horta Major, doncs, bueno, amb una sintonia total, amb una sintonia molt maca perquè els valors que ells volien transmetre congeniaven molt bé amb la meva manera de veure l'esport, el bàsquet en aquest cas. I així ha sigut fins ara fa molt poc, fins al mes de setembre. Però sí que es deixem un poquet i aquest sabor de boca, i això t'ho dic jo, no tens que dir-ho tu, que no t'hem aprofitat bé, Tomàs, no t'hem sabut, tio, el tenim així al costat de casa, i un tio en els teus valors, en el teu currículum, en la teua forma de ser, que és que es pot veure ara,
no hem sabut què ha passat ahir, Tomàs. Bueno, mira, jo només et vaig dir una cosa, això és una afirmació teva. Sí, sí. Jo hi ha moltes, molts pensaments que també com a persona pública moltes vegades no considero que no tinc a explicar, però sí que tinc que dir que en el seu moment el partit polític que estava regint aquí al COI, doncs la Conselleria d'Esports va comptar amb mi per portar la coordinació de l'escola de bàsquet de l'Ajuntament. Sí. I al llarg d'aquests darrers anys, amb diferents ideologies polítiques, he estat connectat, col·laborant, donant xerrades amb actes, repeteixo, de diferents ideologies polítiques. Jo com a esportista d'èlit sempre m'he mantingut neutral amb qüestions polítiques, però sí tinc molt clar que m'ha agradat molt estar immiscuït o integrar-me o involucrar-me amb el que és aquesta ramificació, amb aquesta estructura que té que haver a tota ciutat amb l'esport base, no? I crec que no quedarà aquí. Que segur que en un futur pues, continuarem col·laborant. Per tant, pues, bueno, el que el COI m'hagi aprofitat o no, pues, moltes vegades m'he donat perquè a vegades o no és el moment. Jo també ara fa 6 anys que estic aquí al COI i segurament pues, ara ja vaig coneixent molt més l'intríngulis, la forma de ser alcoiana. I això també moltes vegades és un procés que s'ha de deixar que passi. No? Clar. Per tant, ja veurem en un futur si seguim col·laborant. Exacte, i aquest futur, no? Sobretot aquest esport base al Collà, del Comtat, és una llàstima perquè hi ha molta, no? Tu ho has vist, o sigui, hi ha passió ja no sols pel bàsquet, pel deport. Sí. Els xavalets, hi ha moltíssimes modalitats, ja, i és un poquet el que falta, és un poquet aquesta estructura, no? Perquè pugui un poquet avançar. Sí, aquella base, solidificar-la, consolidar-la bé, i que a poc a poc es pugui anar, el COI pugui disfrutar d'un entramat base, esportiu base, doncs que vagi acorde amb tot aquest carinyo que la ciutat del COI i tota la comarca té per l'esport, pel món de l'esport. Claro, perquè aquest carinyo tu l'has percebit, no tant igual com en Badalona, que igual és una religió, o Barcelona, que són grans urbs, però bueno, a xicotet... Mira, hi ha una diferència. Digues. Segurament a Badalona o a Barcelona o a Madrid, o a diferents ciutats com Vitoria o Màlaga, els nanos joves tenen uns referents molt propers, referents a l'elit. Això no ens ha passat aquí al COI, no ens està passant, perquè tot i que tenim entitats esportives en el món del futbol, el món del motociclisme, el món del motor en general, el món de l'alpinisme, el món del running, el món del ciclisme... Tenen moltíssimes modalitats. Però ubicats, però no hi ha que oblidar que de moment no en tenim cap ubicada a la part més alta, no? Com pot ser en el cas del futbol i el bàsquet, per exemple, no tenim equips ubicats a la CB o a la Lliga, en la primera divisió. Sí, és important. I aleshores això moltes vegades crea que els aficionats no tenen un mirall directe on mirar-se que estigui molt amunt. Per tant, el nivell d'exigència a vegades també baixa una miqueta. No? Però bueno, en tot cas, el que ens ha de preocupar és que quan més persones o més individus d'aquestes edats que deia el Joan Manuel Serrat, esos locos bajitos, quants més possible facin esport, sigui quin sigui. Això és el que necessitem, que estiguin llicenciats, o sigui, que estiguin involucrats en una federativament ni que sigui a nivell escolar al COI, i això és el que ens interessa. Vale. Gent formal, després... Exactament, gent que formada que els pugui educar. Exacte. I ara que, per exemple, estem així en la sala de Mutua Levante, pues, també és patrocinador, no? Molt important, i s'involucrar, no? Mai de la vida, s'ha observat ningú èxit al llarg de la història dels grans clubs europeus de futbol, bàsquet, handball, hockey, sense el recolzament d'entitats, de companyies o empreses privades que donen un recolzament econòmic i una sponsorització. Per tant, a l'entramat empresarial del COI, com sempre, és clau amb totes aquestes coses.
importantíssim el fet de tindre tant el que és el recolzament a nivell públic com d'empreses. Sí, perquè a més això és una relació d'anada i tornada. Sí, sí, són com diferents pates. Sí, sí, del que es beneficia també el món empresarial d'aquesta esponsorització amb el món esportiu és molt gran a nivell de repercussió social, de la massa social que pot seguir un esport determinat, o un equip, o una entitat. Estem parlant amb Tomàs Jofresa, i Tomàs Jofresa, potser els més xavals, més joves, potser es costa un poquiu més identificar-lo, però jo que no soc tan jove, jo estava a casa sentat i tenia la tele posada en el mando i el veia en una final de l'Eurolliga, que es diu Ràpid, a final de l'Eurolliga, i estava ell allà en la pista, en Estambul, jugant, i per exemple, si ens ha portat, Tomàs, dinos dos, tres cosetes del teu currículum, jo el conec perfectament, però per favor, explica'ns un poquet. Bueno, mira, el que faré és explicar-t'ho recolzant-me un poquet amb això que us heu portat. Aprofitant també. Mireu, aquí us he portat una camiseta del Joventut de Badalona, és el club on jo vaig començar en l'esport base, vaig començar en l'equip infantil quan tenia 12 anys, any 82. Ahà, any 82. I vaig estar al club fins a l'any 96. Ahà, 14 anys. 14 anys, l'any 87 ja vaig debutar amb el primer equip, ja vaig estar amb dinàmica de primer equip. Amb el Joventut de Badalona vam guanyar dos lligues ACB, vam guanyar una Copa Còrac, que era una de les competicions importants d'aquella època, com la UEFA de futbol, i després aquí tenim el trofeu de l'Eurolliga. La joia de la corona. La joia de la corona, sí, que seria la Champions de futbol. Exacte, la Champions, sí. Que vas disputar, van ser dos Final Four. Vam disputar dos finals de l'Eurolliga, dos Final Fours, una a Estambul, que la vam perdre a l'últim segon amb la canasta de Djordjevic. Va ser la de Djordjevic, és cert. I la segona a Tel Aviv, l'any 94, que aquella sí que la vam guanyar, que és aquesta. Que és aquesta, segona. Amb el nostre entrenador Obradovic. Selko Obradovic. I bé, tots els companys que ja coneixeu, Jordi Villacampa, el meu germà Rafael, Morales, Mike Smith, Corny Thompson... Quina generació. Una generació molt bona, i a més, tota formada, excepte el Mike Smith, formada a Badalona, excepte el Mike Smith i el Corny Thompson. Clar, clar, clar. O sigui que una etapa molt bonica. Clar, clar, perquè heu tot. I bé, després ja vaig marxar a Màlaga, vaig guanyar la Copa Saporta, o ex-Recopa d'Europa, amb la Benetton de Treviso, a Itàlia. Ostres, veritat. Després ja vaig anar a Girona, Gijón, un any a Grècia i l'últim any al Benfica, a Portugal, i després ja em vaig retirar. Va ser l'any 2004, això. El 2004 és quan ja penjaves les bots. Vaig tenir 17 anys de carrera esportiva a l'elit. Va ser intensa. I hi ha un moment en la teva carrera que per mi sempre... També saps que soc un apassionat per la NBA. I la NBA el vau buscar, vas anar a campus d'estiu de la NBA. Això va ser l'any 93. Que això, en aquella època havia anat Fernando Martín i poquet més. Poc habitual, havia sigut poc habitual. Això era l'any 93, després de guanyar la nostra segona lliga. I després d'estar a la selecció espanyola d'estiu a l'Europeu d'Alemanya, de Stuttgart, vaig anar cap a Atlanta, vaig estar amb el campus d'Atlanta Hawks, vaig estar 10 dies allà als entrenaments i després vam anar a la Lliga d'Estiu d'Orlando. Ostres, també. I bueno, em van proposar de quedar-me allà entrenant perquè ells pensaven que a la selecció final podria estar dins de l'equip, però la veritat és que aquella època es va fitxar el Zeljko Obradovic, jo vaig rebre un contracte molt, bueno, prou apetitós del Joventut i vaig decidir acabar-me de formar i acabar d'explosionar a Badalona. El va anar, diguem bé, perquè clar, després va ser l'Eurolliga. I després ja no vaig, les meves mirades ja tampoc van anar dirigides cap als Estats Units i tampoc vaig rebre noves ofertes. Va ser el moment eixe que vas dir, ostres, què faig, vaig. També és que era un món, entonces, vamos. Una mica més distant. Claro, distant. Que va ser ja quan Pau Gasol, 7 o 8 anys després, ja va arribar i va començar a obrir ja el puesto. A veure, com està el baloncesto actualment? Perquè, vamos, jo crec que estem parlant de Pau Gasol, ara parlàvem de Marc, és increïble, no? Veure tants espanyols ahir, els campions del món... El bàsquet espanyol està en un moment una mica peculiar. Per una part, tenim un grup de jugadors probablement dels millors que ha hagut a la història del bàsquet espanyol i europeu, però per una altra part estem involucrats en una lliga que és la CB, que probablement passa un dels seus moments, per mi, menys àlgids de la seva història.
Bueno. Per què? Hi ha moltes raons. Una de les raons que jo atribueixo, una d'elles, és que ha hagut una pèrdua d'identitat, producte de que allò de que aquella situació de que hagués 5 o 6 jugadors en un mateix club al llarg de 7 o 8 anys, no passa. Tot això ha acabat ja. No passa. Les plantilles canvien cada any, per l'aficionat és molt difícil identificar-se identificar els jugadors amb uns colors, sí. com un club, i això fa que hi hagi un desarraigament sí, entre el seguidor del bàsquet i els clubs o els jugadors. Sí. Tot això, hi ha un efecte rebot dels patrocinadors, la massa social que ho arrastra, quantitat de persones que miren els partits per televisió, i ara doncs, és un d'aquests moments en els que sabem que s'està produint un moviment per instaurar noves normes o nova normativa en el joc i mirar noves formes de poder donar una altra vegada un impuls en el món del bàsquet. Sí. De totes formes, és un efecte que està succeint també en el món del futbol, a nivell de tots els esports, en molts estrangers, que a més canvien de club o d'entitat cada any i que fa que hi hagi doncs, aquesta fragmentació. No? Un poquiu, sí, perquè tu estàs dient ara Margall, Villacampa, o sigui, que és que podies enumerar l'alineació famosa. En aquella època tothom se'n recorda, per exemple, del planter que tenia Estudiantes o el Real Madrid, exemple, amb els Antúnez, Llorente, Fernando Martín, Sabonis, Antonio Martín, Villucov... Tothom se'n recorda de Retailla, d'aquestes plantilles. Exacte. Això passa Barça, perquè tots aquests jugadors... Chicho, Epi, tota aquesta gent, clar... Aquests jugadors passaven quasi tota una carrera esportiva amb un mateix club. Sí, i ara això no està passant. Exacte. I un poc s'ha notat. Un moment molt important, s'ha saltat el tema de la selecció. Els Jocs Olímpics de Barcelona, tu el vas enfrentar al Dream Team. Aquesta persona al meu costat el va enfrentar al Dream Team, a Michael Jordan. Ah, o sigui, ja estic fent un poc aquell histerisme, però bueno, vaig suportar-me. Quin moment també recordes d'aixer dels Jocs Olímpics? Tio, bueno, són moments apoteòsics, clar. Moments molt àlgids a la carrera esportiva d'un jugador, clar. I que, a més, quan estàs vivint aquells moments, ets conscient de que estàs vivint alguna cosa molt especial. En el nostre cas, imagina't, jugar als Jocs Olímpics de Barcelona 92, en ta casa, en el pavelló olímpic de Badalona, que era el nostre pavelló, amb la nostra gent, hospedats a la Vila Olímpica, que era a la meva ciutat, i a més jugant amb el que probablement ha sigut el millor equip que es podrà reunir al llarg de la història de bàsquet, que és el Dream Team primer, verdader i el més genuí, total. Que va reunir doncs, bueno, doncs des del Magic Johnson, Michael Jordan, John Stockton, Larry Bird, Pat Ewing, Robinson, Karl Malone, Pippen, tots. Chris Mullin, Clyde Drexler, Pippen, doncs, bueno, estem parlant dels millors jugadors de la història, sí. I a més enfrontant-se a una sèrie de seleccions com va ser la de Croàcia, Petrovic, ja era Lituània, en Sabonis, Sabonis. Lituània separada de Rússia, Marchuleni, l'Alemanya de Detlef Schrempf, Uwe Blab, tots aquests jugadors alemans molt bons que van estar a la NBA també. Molt bona generació. Llavors doncs, bueno, va ser un moment molt àlgid de la meva carrera i un record imborrable. Sí. El moment que el diu, no? Antonio Díaz Miguel, no? Ixa a la pista i cuidai que tens ahí un tal Pat Ewing, un tal Michael Jordan i recordo aquell moment d'entrar a la pista a jugar. I em defensava Scottie Pippen, imagina't. Un jugador de 2-6 que jugava de l'aler, defenent un base, movent-se com una pantera, doncs bueno, impressionava. La veritat és que et donava ganes de treure la càmera fotogràfica de la butxaca i fer-li una foto, no? perquè eren els nostres ídols que nosaltres havíem vist per televisió tota la vida. Clar, que eren totalment inalcançables, que això ja... Ara, doncs, realment, doncs, ara estem tutejant-nos en una final olímpica, no? Sí, ha hagut... En Pequín o en esta última a Londres, per exemple, no? Imagina. Ha hagut un apropament del bàsquet europeu i un... una petita baixada del nivell de bàsquet dels Estats Units, i això ens ha permès... Doncs, no vol dir que n'hi ha una quantitat d'iconos o de jugadors franquícia com Kobe Bryant, com LeBron James, com Dwayne Wade, estan igual. Sí. Com Steve Nash, però en general el tipus de joc o la diferència que hi ha s'ha reduït. S'havia notat. Vale. Em van a dir-me, Paquito, ja està... A veure què vas a preguntar. No, tram final, ja un poquet.
a veure, de futur, la teua dona, un poquet, què podem un poquet dir al COI, a la ciutat, la passió pel bàsquet, què podem dir un poc, explicant, fent-me un resum general. Bé, mira, jo et parlaria que a nivell del món de l'esport, relacionat aquí al COI, et puc explicar uns desitjos que tinc, no? Exacte, desitjos per l'any nou, pel 2014. Que són els mateixos desitjos que he tingut sempre, des que jo vaig néixer esportivament al Joventut de Badalona i vaig veure com es feien les coses a Badalona, que és la cuna del bàsquet, i que és com es deurien de fer en molts indrets, com es deurien d'executar les coses. Un desig, una il·lusió per mi, que el COI pogués tenir entitats esportives diguéssim, remarcables dins el món del futbol i del bàsquet i del hockey, per exemple, que són probablement els tres esports més visibles que té la ciutat. També després hi ha una sèrie d'esports més minoritaris, però que no vol dir que no siguin importants, al contrari. Però sobretot, com sempre, m'agradaria que pogués haver una mica més d'unificació de criteris, lluitar tots en una mateixa direcció, parlo de dintre d'un mateix esport, i que no hi haguessin tantes segregacions com segueixen existint, malauradament, en l'esport alcoià i concretament més en el món del bàsquet en els darrers 40 anys. Sí, aquesta seria la meva il·lusió, que poguéssim aconseguir que també que en l'esport base més volum de nens estiguessin inscrits en els centres educatius, en els centres escolars, en els extraescolars, en els clubs, en les entitats, que poguessin practicar bàsquet, hockey, mountain bike, escacs, qualsevol tipus d'esport, perquè l'esport és un ferrament que apropa els nanos a l'educació, en el comportament cívic, i és un ferrament social molt, molt, molt important. Per tant, aquestes són algunes de les il·lusions que jo tinc ficades aquí al COI. Segur que a poc a poc anirem assolint-les. Aconseguirem, segur. Molt bé, perfecte. Jo ja estic, ja trobo el tallar emocionat. Molt bé, he disfrutat moltíssim. Jo també, moltes gràcies, en sèrio. Molt bé, Tomàs. Ahir, Paix d'Estiu, algo organitzarem, eh? Paix d'Estiu que ve, ahir buscarem alguna coseta que tenim encara que fer. Anàvem a fer la barcellesta de peu, però vam pensar que no, que seguirem sent a ell, perquè Paquito, un uno pa uno, igual, això sí que ho farem. Això ho farem un dia. Això seria, rebent. Bueno, moltíssimes gràcies, les barcelles de Paco Agulló, així en Mutua Levanta, en la sala expositiva. Hem acabat pràcticament, estem acabant l'any 2013, comencem de si no res el 2014. Moltíssimes gràcies tant a Mutua Levante, a Tomàs Jofresa que m'ha tingut així i a Pàgina 66 per l'opció que m'han donat de fer aquestes barcelles de Paco Agulló que com podeu veure tant estic disfrutant. Moltíssimes gràcies i adeu, Tomàs. Gràcies. Adeu, bastarà.